ens havíem volgut vendre sempre que la despesa de l'aeroport se limitava a poc més de 150 milions d'euros en les obres. Però darrere d'aquesta xifra, com estem veient, hi ha tot un llarg historial de contractes, pagaments i malbaratament de diners públics mentre el Partit Popular té i ja ha tingut a familiars seus en la plantilla de locals cobrant salaris realment astronòmics, s'han dedicat al mateix temps a fer contractes de tot tipus en assessories externes per a qualsevol tipus de treball, per a insignificant que fora, a pesar de que era feina que ara puc fer perfectament la plantilla. No? I ara veiem com a pesar de no estar en funcionament s'han gastat barbaritats anualment. Podem parlar, per exemple, de 6 a 9.000 euros a l'any en netejar oficines d'aerogàs, 6 milions d'euros en sistemes de seguretat, 6 milions d'euros en sistemes per la torre de control i aixina, etc etc fins a avorrir, no? Tot per a una infraestructura que no té cap tipus d'ús. Això corrobora el que estem venint denunciant ja fa temps, no? Que l'aeroport és una història d'uns saquets